Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de l'any de l'Arbasana amb Josep Pussó. Aquesta novel·la ha sigut guardonada en el 30 Premi de Narrativa Vila de Pussol i ha estat publicada per Onada Edicions. Josep, benvingut. L'any de l'Arbasana. Bon dia. Una novel·la d'una guerra inacabable. Bueno, en realitat, jo, una de les coses de les quals ja comença a tindre por, ara he deixat d'escriure coses relacionades amb la guerra, o almenys ho he intentat, és que em consideren un especialista en guerra civil, que jo no, ni sóc historiador ni res, jo, pobre de mi, sóc químic, i treballo de químic, ensenyo química. Aleshores, esta història no és en realitat una història sobre la guerra civil, tot i que la història comença a partir de la foto de la portada, que apareix en Facebook, impressiona, es veu de seguida que és falsa, però impressiona, i jo el que faig és suposar que un dels personatges que ahir figura que estan matant a un altre és en realitat una bona persona. I a partir d'ahir construïs tota una història que comença a bastir-se prou abans de la guerra i que s'acaba amb l'últim capítol, amb l'actualitat. La història va i ve, però conta històries, moltes històries barrejades, que no són estrictament de la guerra, tot i que efectivament la guerra ix. Un pretext per a contar què? Bueno, en realitat, les coses que mouen per a mal a la gent, siguen les guerres o siguen qualsevol situació de daltabaix o de molt d'estrès, sempre són les mateixes. Sempre és la gelosia, sempre és l'enveja, sempre és la cobdícia, sempre són eixes coses. I bueno, doncs quan hi ha una guerra, siga la guerra que siga, o hi ha una situació complicada, totes eixes situacions sempre hi ha gent que pensa ara no em passarà res. I aleshores les aprofita. Són vulnerables. Sí, sí. Has parlat d'una fotografia, que és la fotografia d'esta portada estupenda. Sí. Internet, però quin va ser l'origen real de la novel·la? A veure, la idea original prové d'eixa història. Ahir, si et fixes, hi ha dos guàrdies civils que estan afusellant a dos personatges. A dues persones. Jo el que vaig pensar va ser que el guàrdia civil que està en primer terme pues, era en realitat una bona persona que les circumstàncies l'han portat a eixe moment, com a l'altre, que tampoc és mala persona ni res. Simplement, la vida... Això és perillós, Això ja, bueno, Anna Haren ja ho va dir, sí, i va remetre contra el nazisme. Sí, però quan un està en el moment que no toca, en el lloc equivocat, pot fer dues coses. Pot acabar molt malament o pot tractar de mimetitzar-se amb l'entorn. És el cas, per exemple, d'aquella gent que això ho vaig descriure en una altra història, que no és aquesta, d'aquella gent que se dedicaven a matar, a assassinar gent el juliol i agost del 36 en el bàndol republicà i que al cap de 3 o 4 anys te'ls trobaves fent de falangistes afusellant republicans en les famoses saques dels anys 40. Vull dir, la gent s'adapta. En realitat, el que tens allí és un psicòpata, no és un... Sí, no és la perversitat. No és un republicà convençut ni un falangista. I és la perversitat. Tens un assassí. Entrem en una ona més sociològica que política de la supervivència, però de la perversitat del ser humà, no? Sí, jo sempre procuro que les meves històries, quan tractes un tema molt delicat com és la guerra, mai fer pamflets. Vull dir, a veure... En qualsevol guerra estan els bons i els roïns. Al meu parer, els roïns són els que porten pistola i els bons són els que no. I en totes les guerres sempre perden. Perden eixos. Com ha estat el procés d'escriptura de l'any de l'Arbasana? Bueno, pues això va com va. Mira, quan una història la comences i les 10 primeres pàgines deixen bé, habitualment acaben bé i acaben de pressa. Ja les tinc. Sí. Jo sóc un escriptor molt estrany. A veure, hi ha gent, jo ho he preguntat i és de veres, hi ha gent que se fa un esquema del que ha d'escriure en la seva història abans de començar. Jo no, jo vaig veure la foto i vaig pensar, este tio serà bona persona, perquè sí, i ja veurem com ho faré. I bueno, vaig a començar, no? Vaig estar un parell de setmanes pegant-li voltes sense res i sense escriure res, i finalment doncs, vaig començar i amb un cert bon peu, al cap de 10 pàgines, aquest personatge ja estava creat, ni era guàrdia civil, ni era res, ni era bon i roïn, era un xaval, i bueno, doncs, van anar eixint més gent, i jo
haig anat un poc darrere d'ells per a veure com acabava la història. Uh-huh. Jo volia que acabara més o menys ara, més o menys en l'actualitat, i ho he aconseguit. Això sí que responia a un pla. Bueno, sí, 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 un cert pla, un cert paper. Una cosa és no fer-se un esquema i una altra cosa és no conèixer massa bé els personatges. Tenim la mosca de la tele, saps? Tenim la mosca de la tele. Sí, ho sé, tinc. M'estima, ni malament m'estima. En què estàs treballant ara? O encara estos personatges no. Encara estens a casa? No. Estos personatges ja han passat, sí, estos ja han fugit. Ja n'he trobat uns altres. Sí. Ara estic escrivint alguna cosa molt més policíaca, no sé si dir-li negra o no, perquè al final la distinció entre policíaca i negra, al meu parer, consistís en lo bèsties que són els assassinats, i de tota mena, no? Vull dir, jo què sé, la policia de Baltimore igual és una novel·la negra ara mateix. Sí. Però ara estic treballant en això i molt més actual. I hi haurà un home bo, molt, segur. Molt posterior. Ja hi ha tot. L'ambició, la cobdícia, la luxúria, això està ahí. Això està ahí. Està sempre, és curiós, però està sempre. L'any de l'Herbassana, 30è Premi de Narrativa Vila de Puçol, Josep Puçol, un plaer. Moltes gràcies.